Jornada per conscienciar contra el vandalisme a Ciutadella per evitar que pintades com les que varen aparèixer a la Navata dels Tudons fa 3 setmanes es tornin a repetir. Bàrbara Fernández, els actes han quedat una mica deslluïts per molt del mal temps. Sí, bon dia. Doncs, com deies, els actes han quedat una miqueta deslluïts perquè ara mateix a Ciutadella plou de manera intermitent i, per tant, l'afluència de gent és també intermitent en aquests moments. Però això no ha estat impediment perquè els grafiters avui convocats aquí continuessin amb la feina. Primer han pintat tot aquest aparat del meu darrere de color negre que ha servit de taló de fons per començar a crear els seus grafitis de denúncia per condemnar les pintades que va patir la Navata dels Tudons fa unes 3 setmanes. Recordem que aquest acte du per lema "No ens toquis el patrimoni, vandalisme no és grafiti" i ha estat organitzat de manera conjunta pel Consell de Menorca, per l'Ajuntament de Ciutadella i per la comunitat de grafiters Menor Kings. També han de dir que en aquests moments hi ha presents el conseller de Cultura Miquel Maria i el director insular de Patrimoni Antoni Ferrer. Mentrestant, el monument, la Navata dels Tudons, continua tancat al públic. Ja fa més de 3 setmanes que la Navata dels Tudons, un dels monuments millor conservats i més emblemàtics de l'illa, va aparèixer tot ple de pintades amb esprai negre. El traçat dels grafismes eren idèntics als apareguts a Sabassa Verda, també a Ciutadella, i també al missatge, Revenge. Mentre la policia continua amb les investigacions i es va atracant a l'autor de l'atemptat, l'accés a la Navata continua tancat a les visites amb la consegüent pèrdua d'ingressos per part del Consell. A Menorca ja hi comença a haver un bon nombre de turistes que volen visitar la Navata. En només mitja hora han aparcat aquí 10 cotxes. Trobar-la tancada, per ells, és... Well, it's very disappointing. Ha estat molt decepcionant. Ho vam veure als fulletons i semblava un lloc realment interessant per visitar. Ha estat una sorpresa, diu aquesta turista anglesa. Si vienes a Menorca, que había que verlo indispensablement. Claro, hemos venido, venimos desde Sevilla y para una vez que vamos a venir a Menorca queremos ver todos los restos y la Naveta es de los más importantes. I és per conèixer una mica la cultura aquesta antiga que teniu. I ara, clar, m'hauria agradat doncs veure-ho. Tot i així, els que coneixen què ha passat mostren el seu suport a la societat menorquina. Pena, mucha pena, de ver el fracaso en la educación. Como gente joven, se supone, porque trepar arriba, y esto yo no iba a hacerlo, y venirme con un spray tampoco. Y no sé, es algo que te sorprende. Ayer no lo decían y no lo podíamos creer. El Consell encara no té una data de reobertura, però sí té clar que ho vol fer durant el procés de restauració. En aquests moments està fent proves per saber quina és la tècnica més adequada per retirar les pintades per després adjudicar els treballs.